carta d'en Cuní. Prou! Bé! Prou! Mira que hi ha gent i anem parlant. No, és que no ho veus. Se li tapa la pancarta. La primera que havíem de amb el difícil el vot com sí. Mireu com s'ha proporcionat. Fora! És difícil el deportiu aquí a la manera. Molt bé els tirants, molt bé els elàstics. Molt bé. I a veure aquí. Fora, la bandera espanyola! A veure... Amnòpoda! Se'n van amb l'aire condicionat. Ha marxat ell i el soc de per això hem de ser nosaltres. Bueno, sí, molt bé, molt bé. Independència. Molt bé. Adéu.
Veus com serveix el monòpode? Viva Espanya! Vamos, som aquí, vamos, vamos! A veure, llegeix-te la crònica per practicar. No vol. Llegiu-vos la crònica. Per practicar. Per practicar. Persones allà. Hem superat el 1.500.000 persones de catalans i catalanes que hem sortit a dir som una nació, nosaltres decidim. Tanmateix, us hem de demanar, si us plau, que perquè la gent que són milers i milers i milers que estan darrere vostra puguin acabar, si us plau, deixeu espai lliure i circuleu. Moltes gràcies i visca Catalunya!